Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. La Agrupació de Comerç i Serveis de Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa des de l'1 de març una campanya de fidelització de clients amb el comerç local. Fidelització del client premial per vindre a comprar-nos a proximitat, al que és el comerç de Sant Andreu de la Barca. El teu tiquet, el teu regal. El funcionament és molt fàcil. Simplement el client, quan ens vingui a veure l'establiment i compri, se li donarà una còpia del tiquet o bé una butlleta on ha de posar les seves dades, el nom, telèfon i l'import de la compra. Només amb això hi entrarà amb el sorteig que es realitzarà cada final de mes o a principis de mes, amb que el mes de març seran 4 patinets elèctrics, el mes d'abril 4 patinets elèctrics i durant el mes de maig o a finals de maig, primer de maig, el sorteig de 1.000 euros amb els de compra. Enguany, una campanya ampliada. Aquest any fem com un trimestre sencer, és una gran campanya que durarà els mesos de març, abril i maig. I amb diverses possibilitats, si no sortim guanyadors, en els dos primers mesos. Aquells tíquets no guanyadors s'acumularan en el següent sorteig. Tots aquells tíquets que durant el mes de març no han tingut guanyadors, no han sigut guanyadors, no han sigut premiats, s'acumularan durant el mes d'abril. I tots aquells durant el mes d'abril que no han sigut premiats se'n van al mes de maig. Per arribar al regal final de 1.000 euros amb vals de compra. Què es farà? Anem traient tíquets. Llavors, si un és el guanyador, se li donarà un val de compra per aquell mateix import perquè el torni a gastar a l'establiment que va treure el tíquet. Com a màxim? Com a màxim 100 euros per persona i tíquet. Un tíquet que es podrà dipositar en els establiments adherits a l'Agrupació de Comerç i Serveis de la ciutat.